L'Ajuntament està desplegant a tota la ciutat un conjunt de plaques i d'energies alternatives perquè el que volem és arribar a l'autosuficiència, és a dir, que tota l'energia que necessita l'Ajuntament de Viladecans la generem directament nosaltres. Ara actualment estaríem amb aquest desplegament amb un 40% i la idea, com deia, és arribar com a mínim al 100%, que això ho farem en 2-3 anys, i després també incrementar la presència de plaques per poder generar comunitats energètiques i compartir l'energia sobrant que tenim nosaltres amb el conjunt de la ciutat. A Viladecans hem començat amb dues proves pilot, amb dues comunitats ciutadanes d'energia, aquesta del mercat, que són a 46 kW pic de potència i que proporcionaran un estalvi del voltant del 30% a cada paradista. I la segona comunitat que tenim muntada és la d'Enxaneta, amb 100 kW pic de potència, que donarà un kW de potència a 50 famílies que s'han apuntat en aquesta prova pilot d'aquestes dues comunitats energètiques a Viladecans. La idea de Viladecans és impulsar les comunitats ciutadanes d'energia. Tenim ara mateix gairebé 2 MW de potència instal·lada i, per tant, aquesta energia, a part d'autoconsumir-la en els equipaments municipals, també la idea és compartir-la amb els diferents veïns que formen la comunitat energètica de Viladecans a través de la Vilabat.